autor és Jonathan Swift. Els dibuixos de Rafael Miguel Aguineu Bosch. L'editorial és de Bromera. La història tracta d'un home que es deia Gulliver, que li agradava molt viatjar. Se'n va anar en un vaixell que va naufragar i quan es va despertar estava lligat en unes cordes en una illa que plena de lilipitenses. Es va ensenyar la seva llengua, parlaven ells i li va demanar un permís especial al rei per anar a la illa de Blefuscu. La rei li va dir que no, que ja s'ho pensarien, però ell es va escapar i se'n va anar. Després de la illa de Blefuscu se'n va anar a una illa de gegants. I allí anava fent teatres per molts puestos. Després se'n va tornar a Anglaterra, que era on vivia ell. D'Anglaterra ell volia fer més aventures i va anar en un vaixell de capità, però quan es va donar compte que la seva tripulació era de pirates i el van deixar abandonat en una illa. En la illa hi havia unes espècies de cavalls que parlaven. Els va ensenyar la seva llengua i quan després d'estar molts anys allí se'n va tornar a sa casa. T'ha agradat? La lectura m'ha resultat molt fàcil d'entendre i jo la recomanaria a algun company o companya perquè té moltes aventures i és molt divertit. El que més m'agrada són les aventures.